Endara Logística confeccionem solucions logístiques per a les necessitats dels nostres clients, aportant-los la tranquil·litat i confiança que necessiten per a poder-se dedicar exclusivament al seu core business sense haver de patir per a la logística dels seus processos de producció i distribució. No tenim cap dubte de que la logística és part essencial dins de l'economia global i a Endara Logística garantim que tots els productes que se'ns confien es custodien, es transporten i s'entreguen sempre en les millors condicions i perfecte estat. En tot això, agraïm la confiança que ens atorguen els nostres clients, als quals els oferim el servei més excel·lent, prioritzant els nostres valors de sostenibilitat i qualitat. Bienvenidos a Endara Logística. Nuestra misión es la de recoger, almacenar, manipular y entregar cualquier tipo de mercancía a su destino. Nuestro objetivo es la tranquilidad de nuestros clientes al confiar sus productos en nuestras manos. Por eso siempre intentamos dar una atención personalizada como interlocutor único a través de soluciones informatizadas individuales. La confianza de nuestros clientes en nosotros es vital. Para ello, nos volcamos en que se sientan protegidos y cuidados. El equipo de ventas lo compone personal nativo de los diferentes países de Europa donde operamos logísticamente. Su tarea es esencial. Ellos son el primer contacto con nuestros clientes y hacen un asesoramiento personalizado. Además, buscan una solución para cubrir la necesidad logística de nuestros clientes. Nuestro equipo de ventas transmite seguridad, confianza y experiencia. Y mi tarea como directora de ventas es la motivación y la escucha activa de un equipo profesional y experto. Passionnée par mon métier, je suis à votre disposition pour vous proposer un service sur mesure en accord gagnant-gagnant. À la recherche d'un réel partenariat avec nos clients, je les conseille afin d'optimiser leurs besoins logistiques. Faisant partie d'une équipe commerciale professionnelle, honnête, dynamique et réactive, cette équipe multilingue a su gagner la confiance des clients tout au long des années. La nostra màxima en els 3 magatzems logístics és la coordinació per a garantir, per sobre de tot, la qualitat dels productes durant el procés. Disposem de cambres frigorífiques de gran capacitat i túnel de congelació recolzat amb un controlador informatitzat per al seu emmagatzematge. També comptem amb diverses línies de repaletització i manipulació de mercaderia, segons les demandes dels nostres clients i les característiques dels seus productes. Apostem per una formació activa dels nostres equips de producció per estar al dia dels protocols més eficaços i així aconseguim que els nostres processos siguin al màxim de productius. En totes les nostres delegacions de magatzem comptem amb les instal·lacions més actuals per a garantir els fluxos de càrrega i descàrrega de camions, facilitant així els descansos dels conductors que acudeixen als nostres molls. Notre flotte de camions est équipée avec les dernières technologies, ce qui nous permet de pouvoir voyager partout en Europe et ainsi desservir toutes les destinations demandées par nos clients. Nous gardons un contact constant avec chacun de nos véhicules grâce à la géolocalisation en temps réel et à la télémétrie, ce qui apporte une tranquillité absolue pour nos clients. Nous sommes tout à fait conscients que nos activités ont un impact direct sur l'environnement. C'est pour cela que chaque année nous nous soumettons à différentes auditions de nos activités, certifiant notre excellente gestion. Nous croyons en une énergie plus pure. Nous introduisons des véhicules plus respectueux de l'environnement, notamment avec le GNL. Here at Endara, we change our trucks every 3 years. This means that we always have the latest technology on the market, both for the driver and the driving. For example, with the Optim Cruise, the truck engine anticipates the road. We also have the latest safety system on the market, such as the crash control system, the voltage lane departure system, and many other driving aids that make car feel very comfortable, reliable, and more safety. Nosaltres vam inaugurar l'empresa l'any 2002 oferint serveis d'agència de transport de mercaderies de càrrega completa. Tots aquests anys hem tingut un creixement aproximadament del 15 al 20% i actualment som un referent dins del nostre sector. Per això, perquè ens han fet grans, la responsabilitat social ha esdevingut protagonista dins de la nostra companyia.
Primer ens vam centrar en el benestar laboral dels nostres treballadors i després en la implicació social i local. Tot i la nostra proactivitat en aquest aspecte, ens toca estar en constant evolució per millorar el dia a dia del nostre entorn. Mai es fa suficient pel que fa a la responsabilitat social, no ens hi podem aturar. Sincerament, creiem que amb la nostra manera de fer i actuar contribuïm a un model de desenvolupament sostenible, buscant l'equilibri entre les dimensions econòmiques, socials i ambientals del nostre entorn. Prenem decisions que porten valor i treballem en ser fidels als nostres principis. Somos Sondara Logística, Un gran equipo trabajando para ti.